Puntanati, l'àrea d'interès paisatgístic amb la major concentració de béns etnològics de Menorca, 603, una vuitantena dels quals protegits, tant que el Consell de Menorca promou la declaració com a bé d'interès cultural de tota la zona, però aquest paratge també acull el projecte del major parc solar de Balears, que ha de donar impuls a les renovables a l'illa, generant el 20% de l'energia que Menorca necessita. De fet, la iniciativa compta amb la declaració d'utilitat pública i no ha calgut llicència. Després de 8 anys de tramitació i dues retallades, totes les parts estan d'acord en reduir novament l'abast del projecte, que haurà passat de les 173 hectàrees inicials a només 69. Així s'alliberen les zones de major valor patrimonial, tal com demana l'associació Martí Vella. Però per fer-ho possible i encaixar-hi totes les plaques, s'han de sacrificar part dels 8 quilòmetres de paret seca que es troben dins l'àrea afectada. El pla territorial impedeix esbocar els trams de paret seca i el pla general de Ciutadella prohibeix, a més, actuar-hi en una franja de 10 metres al seu voltant. Tirar baix tota la paret seca provoca també el rebuig dels ecologistes. La nostra proposta sempre ha estat intentar integrar en la mesura que puguem, a fi de que el parc solar no distorsioni tota l'àrea de Puntanati. Amb això hi estem d'acord. I si l'àrea es pot reduir, també hi estem d'acord, però mai a costa d'eliminar les estructures que tenim en aquests moments de pedra seca o de qualsevol altre element. Però el GOP sí que acceptaria que es desmuntessin parcialment només els trams de paret seca per on hagin de passar les plaques solars. És la solució que proposa en aquests moments el promotor per posar plenament d'acord totes les parts. Un escull que espera resoldre la reunió que mantindrà aquest dijous amb la mediació del govern i el Consell Insular.